Buenas, Hola! hola! Mireu, el primer, clar, es veu en mirall, però diu dreaming. És a dir, en comptes de posar no molesteu, doncs posa dreaming, que estem somiant. És maco això, eh? És el primer. Vinga. Mira, nosaltres pensem que a més de Las Vegas mos quedem al Mammoth Lakes, eh? Sí, Paisatge, fresqueta... És Califòrnia, però no té res a veure amb la Califòrnia que havíem vist, perquè ja ens apropem al Yosemite Park, i clar, això és molt verd, pins... Osos per la muntanya, Sí, cérvols, ui, ojo de sortir cérvols. per fora... Mira, Mireu, és com aquí una... l'armari. Mira, me veig jo ahí tot fent el vídeo. I el Carlos es queda aquí, ja no es mou. Mireu, superarmari. Superarmari que cabem dins, eh? Hòstia, jo no puc obrir ara. Sempre aquest armari. trenques les coses, És eh? veritat? Mira, entrem dins l'armari. Quina por, mira. Estem dins l'armari. Hola! Que frics que som. Dins l'armari, eh? Molt. Som com la vida misma. Mira. Llits. Llits, vamos, és que són enormes. Els llits més grossos Caben- que hem tingut sempre han estat al lloc dels Navajos, Sí. I aquí. O sigui, res a Las Vegas. No cal a en Los Las Vegas, Angeles, no, un hotel així més senzill, Veniu aquí, als s'està Mammoth, molt millor. a Utah, aquests llocs estranys, molt millor. Sí, Els molt hotels millor. fantàstics. Las Vegas... Mireu. A veure, Anna, salta damunt del llit, va. Salto? Va, salta, Quin és el meu, va. aquest? Este, va. Sí, perquè jo vaig molt a la Va, bau. salta, va. Ojo! És brutal. Són molt còmodes, a més, sempre els Molt llits, còmode. Les teles enormes, grandetes... Tenim la nostra, mireu, que fa... Ai, avui hem fet la compra rotllo americà, amb la bossa, m'encanta. L'hem carregat de fruita i Un cosetes. súper al·lucinant. Un súper supermercat xulíssim preciós. que invita a entrar i quedar-te allí molta estona. I bueno, a una factoria, un chocolate factory, una cosa així, ens han donat a provar un caramel, són super simpàtics, tot ho deixen provar. Això sí, Supermacos. destacar la gent d'aquí, Els super millors. simpàtica, super atents. Estàs per dins del súper i te venen a tu i et pregunten està tot bé? Sí, sí, Trobes tot el que necessites? Caminant pel súper, una Caminant pel passada. súper, és que és molt fort. El Mira, nostre esmorzar. pastís de pastanaga. Pastís de pastanaga. I les vistes, bueno. Bueno, no, Vistes? són A veure, normaletes. trauré el d'això fora, a veure si puc obrir. No, correré està la tela obert. mosquitera. Ai, mare! No s'ha vist. Mira quines vistes, quina fresqueta. Tot superxulo. Això és una estació d'esquí. És com una estació d'esquí. Aquí la gent esquia, ens han dit, fins al 4 de juliol. Una passada, hi ha molta neu. No s'ha vist, però quasi em cau la tela mosquitera No, baix. mireu, home, com que no s'ha vist? Al baix m'ha caigut, mira. Atenció, i l'Anna M'ha és la que caigut. trenca les coses. I és l'Anna la que trenca Jo les trenco coses. al cap Se de m'enganxa, la se punta i m'enganxa. mosquitera i Diuen que matar van- algú. Diuen que van un coixo al cap d'un any, coixo i mig. Doncs mira, ja m'he enganxat jo. És mentida, és ell, és un sapastre. Ella que es l'agafa, ara jo agafa i mitja. clar. Ja està. Tenim jacuzzi i piscina. L'hem Després de ho veure provarem i encara. farem un vídeo, farem vale? un vídeo Sí, allà. sí, vinga, I el va. bany és molt S'ha de maco, provar, s'ha té de provar. banyera, ja està. El bany no l'ensenyem? Bueno, Va, sí, ens una ho correguda, hem una dut. correguda, va. Corre. És el vídeo més llarg que hem fet, eh? Sí, és que ens agraden aquests És vídeos. que sortim de Las Vegas i mos apassiona més este. Bé, La és més... banyera. El bany és senzillet, però té banyera, que és el més important. Bueno, que és el més important, no hi hem tingut mai banyera. És de petitet, fet. no és molt gran. Home. No es veu. Està bé. Està bé. Bueno, Nice. Si hasta una altra. trobem jacuzzi, piscina i tot això, us ho diem. Si mos va? perdeu, veniu-vos a buscar a Mammoth Lakes, eh? Sí. Sí, que aquí s'està fresquet, s'està bé. Ja ho. Adéu. Adéu.